camp de futbol de Premià de Mar, que veritablement per mi va ser els temps que vaig estar-hi jugant, poder 17 o 18 anys, podem 3 o 4 més, 20 anys, de petit fins a l'edat de 33 anys. Pujant de la Riera a la part de dreta, tot el que és el camp de futbol, hi havia garrofers a tot el costat, en un costat i a l'altre, i a la part de darrere també. Jo recordo quan vam fer el futbol, aquí hi havia uns garrofers de Can Manent, que una família podia viure sota, grandiosos, magnífics, uns garrofers fantàstics. Però hi havia una rivalitat gran, Vilassar de Dalt i Premià de Mar, mare de Déu, estaven. I senyores que cridaven, potser més que els homes, escolta. Hi havia rivalitat, mira, no sé per què. Els de Vilassar tenien una cantarella, una cosa que sabies, els senties a parlar, aquest és de Vilassar. En Taus a la porteria, porter suplent en Salines, defenses en Peralta, De Moya i Juanillo, a la mitja en Pujades i en Tomàs Casanovas, i a la delantera en Pepe, Blaya, Diego, Palacios i Segundo. L'entrenador era el senyor Josep Sandoval. Abans del partit, aquí veiem en Lario, un gran deportista, i ara ja va al partit. Al fons veiem els pisos dels terrenys que tenia abans en Massa, i hem vist el primer gol. Casanovas, a darrere en Peralta, en Juanillo, en Palacios, veiem aquí, en Blaya, tira, no té un gol. A darrere veiem la casa de Can Vilà, i aquí els pisos del carrer La Virgen del Pilar. Aquí veiem l'entrenador, el senyor Sandoval. Aquest senyor també és membre de la Junta del Premià i té molta afició al futbol. En Salvador, que era el massatgista de l'equip. Aquí veiem en Diego, en Segundo i en Blaya, i en Pujades també. Es discuteixen alguna jugada que això que no ha anat gaire bé. Luis Lovera, un company meu. Gol. Un del 7. Em sembla que en Pujades en va fer 3, en Segundo 2, un en Blaya i l'altre em sembla en Diego. Part del públic, aquí veiem en Chanes, Rafael Folk, Antonio Gutiérrez, a darrere l'Arturo també. Hi havia bastant d'ambient. El porter suplent és l'Antonio Salines. Un altre gol hem vist. Van jugar contra una fàbrica de tints de Vilassar de Dalt el dia que va estrenar els jerseis i les calcetes que va pagar el fill de l'amo. Les sabates les va pagar cada jugador i les pilotes una subscripció que van fer entre tots els treballadors. I va guanyar els d'equip Premià per 7-0. Ja s'ha acabat el partit ara. Tot el que és el camp de futbol al costat estava tot fet a base d'obra. Hi havia a darrere bancs, tant a la part de dreta com allà a baix, com allà darrere, a tot arreu. Aquesta pilota que veiem la vaig treure jo en el sorteig que fan a la mitja part dels partits del Premià. Doncs mira, ja fa uns quants anys d'això. Jo tenia 12 o 13 anys i cada dia anàvem al camp a les 6 del matí i hi havia Mariana Puiggermanal, en Torres, en Granja, jo, en Borrell i alguns més, algun més. Jo era el petit perquè en Borrell i aquests eren més grans, i en Granja, però anàvem, i això va durar fins als 16 o 17 anys, fèiem partits escalonats quan tocava, i fèiem campionats, d'aquí al terme, Premià, en Premià de Dalt, de venia a Teià, oi? I fèiem partits. Llavors va venir la guerra, vaig tenir la guerra, va quedar tot això, tot estroncat, es va acabar. Però tots aquests els que vàrem iniciar el bàsquet a Premià. El bàsquet va fer unes trajectòries molt rocambolesques. En principi jugava a la Salle, en els camps de la sèrie. Després va passar a jugar a la Plaça Nova i de la Plaça Nova va passar a jugar en un lloc que en deien la pista de verano. I quan d'allà van tenir que marxar al bàsquet, com que no sabien on anar a jugar, van anar a jugar al camp del rector.
el camp del rector estava en el carrer Sant Cristòfol, quasi bé tocant a la Riera, i quan allò vam tenir que marxar d'allà, llavors va ser quan l'Ajuntament es va moure i Es va fer una pista de ciment per jugar a bàsquet, handball. donava el camí del mig, o sigui que tu et giraves i tenies el camí del mig tocant a l'esquena. Aquell terreny em penso que el cedia la Maria Marriera, que era, diem, sobre el camp de futbol. I això sí, va venir el Samaranc a inaugurar-ho i recordo que va fer una festeta i, bueno, el clàssic de l'època, no? I pensa que en aquelles èpoques, doncs, la OGE, Organizació de Juventud Espanyola, penso que, si no recordo malament, les sigles eren aquestes, l'OGE doncs, tenia les seves, doncs, els seus nanos i els seus moviments, i bé, entre els de la OGE i entre doncs, els col·legis, les escoles i els clubs esportius es va organitzar allà un petit festival per demostrar al Samaranc que per mi ja necessitàvem una pista esportiva. No? Aquí on hi ha aquest d'allò, i llavors tot l'altre és el que s'ha fet ara en aquest d'allò. I entre el 94 i el 95 es va fer aquest pavelló juntament enganxat amb l'altre. No? A més, la llengua catalana érem un nucli molt eficaç des del punt de vista d'organitzar actes culturals, no? Molt eficaç. Classes de català, la Fira del Llibre, conferències, etc. Llavors va haver-hi el germà de la Maria, en Miquel Plodins, ens va venir a dir, escolteu, nosaltres hem pensat que potser fos interessant a Premià de crear una festa anual de l'esport i vosaltres hauríeu encara, diguéssim, d'ajudar-nos a organitzar això i de portar el pes de tot això. També val a dir que sortien molt bé aquestes festes, perquè la part organitzadora que teníem, en aquest cas del senyor Moragas i el senyor Brossa, la meva germana, que ens feien les correccions de tot sortia amb un perfecte català. Doncs jo em vaig parlar amb el Salvador Moragas i primer va veure molt gros, però jo el vaig convèncer que això valia la pena. I bé, vaig agafar la col·laboració d'un parell o tres d'amics, com el Jordi Fortea i l'Enric Pas i el Jaume Comas. Ens vam posar d'acord amb tots els clubs de Premià. Els entrenadors dels jugadors que tenien en plantilla, ells els puntuaven. I aleshores ens ho donaven, nosaltres editàvem com una petita revista amb les motivacions d'aquesta festa, perquè ho fèiem, i a més amb l'historial de cadascun d'aquests esportistes. El bàsquet dels júniors, el Club Esportiu Premià juvenil, els de ping-pong, el bàsquetbol femení, el futbol infantil, el bàsquetbol juvenil, el futbol, els grans, diguéssim, els sèniors, els escacs i el Santa Maria de futbol i el bàsquetbol del primer equip. Aquests eren els equips que hi havia en aquella època només, no? Ha de ser una festa esportivo-social de Premià que per crear Germanó era molt bona, podia ser molt bona. Jo hi veia la cosa que des del punt de vista de l'idioma, del català, era molt important. I amb aquesta festa, el primer any que la vam celebrar va ser el 68, en el Benamar. Ja, desgraciadament doncs ja no existeix. I allà vam fer el primer any, vam fer un sopar i vam ser a la ratlla de les 200 persones. Fèiem una taula de presidència. L'alcalde, el regidor d'esports, no? I què fem? Bueno, escolta, aquí potser hauríem de fer, no sé, el jutge de Premià, el jutge de Pau. I el senyor Manent. Estàvem obligats a convidar al cap del Guàrdia Civil, el delegat del Front de Joventuts local i el comarcal. Convidar el Guàrdia Civil aquí al Festival de l'Esport, que la primera paraula fins a l'última paraula d'un festival que durava 3 o 4 hores, tot era en català,
Aquí ha d'haver la Guàrdia Civil, tu. Per què ha d'haver la Guàrdia Civil? Ja que hi ha Guàrdia Civil, qui sigui. Vaig observar que, doncs, sobretot el del front de les joventuts que venia de la comarca aquest, li va com molestar. A la Guàrdia Civil jo diria que no. Escolta, s'hi trobaven bé, i especialment la dona, no? Les dones respectives, no? Bé, llavors el segon any, ja amb l'experiència del primer, vam buscar un lloc doncs, que hi capiguessin més gent i no el trobàvem i al final vam anar a la Bolera i el senyor Merlos ens va dir que, bé, que per tant tot i traient doncs, tots uns bars que hi havia, etc., i podríem arribar a cabre unes 250 persones. Sempre fèiem venir convidats nosaltres de relleu. A la Bolera va venir en Zaldúa o en Bustillo, jugadors doncs, de l'època que eren del Barça. I després també vam fer els menjadors que eren immensos dels frares. Dels germans. A la Salle. L'any següent vam anar a parar a la Salle. A la Salle ens van donar tota una aula de les que hi havia a dalt, allà hi vam posar-hi 500 persones a la Salle i finalment... Després vam fer-ho també a la Lió. Ara ja no, les escoles, diguéssim, doncs amb una d'aquelles naus que hi havia, grandiosa, perquè la Lió llavors havia tancat portes. I es van fer coses al 73 i al 74 que es veia que realment allò no podia durar. Llavors vam fer una a l'amistat, aquesta vegada la fotrem grossa, i vam posar a l'escenari la bandera espanyola, però vam posar la catalana per primera vegada. Que la Guàrdia Civil i que el senyor de Fuerza Nueva, que vam saber després, doncs col·laboréssim en una festa 100% catalana i a més amb la bandera catalana per tot, no? Doncs realment era una anècdota prou forta en aquella època. Posar la bandera catalana l'any 73 en un acte públic, un dia presidit per la Guàrdia Civil, i per part de la Guàrdia Civil i tots els personatges que vaig dir, no? A l'embalat diversos anys. Això ho fèiem en el juny, o sigui, quan s'acabaven les temporades, diguéssim. I a més, ho podíem retrasar una mica al juliol i fer-ho com un acte més de festa major. I mira, va ser una cosa allò, escolta, que hi aniràs aquest any? O diu que va estar també l'any passat, doncs hi anirem. Però resulta que ens van venir amb vestit llarg. Es va convertir en una festa social. Es va convertir en una festa social, però era la festa social de Premià. Això donava sopars, tot això era de la vella escola. És que m'he comprat un vestit, mira, me l'he comprat allà. I jo pensava, Déu meu, estàvem parlant dels anys 70, que llavors només era la gent, com si digués que sortien a l'Ola, no que hi anaven. L'última de l'època ho vam fer en el pavelló poliesportiu antic, que ara no existeix, ara hi ha el nou. El tema lingüístic a l'esport també es començava a normalitzar. Si la mateixa democràcia ens deia que això, o una part ens deia que això doncs no era correcte, que era elitista, doncs, i ho vam deixar-ho córrer, no? L'única cosa que després aquest festival, després al cap d'uns anys, l'Ajuntament el va ressuscitar. Havíem fet 9 i vam recuperar la desena al 93. Millor que les altres vegades, perquè els mitjans eren més amplis i ja ho organitzava l'Ajuntament directament. No tenia res a veure ja amb els episodis del català, era una altra cosa. L'any 1996 va ser l'última nit de l'esport, en aquest cas doncs, la 12a edició, i no s'ha fet més. I aquesta és la història de la nit de l'esport. La piscina coberta, veiem el globo allà al fons. Es va vendre un terreny per fer una piscina, la piscina que hi ha avui dia, que era un terreny que no es podia edificar, però es van posar d'acord amb el propietari i tal, van canviar les coses i l'Ajuntament el va comprar i amb el temps va edificar la nova piscina. La piscina coberta, que ja es troba en un avançat estat de realització i que suposa per Premià de Mar un pas endavant molt important.
partit que s'acabava a les 5 de la tarda, la gent que baixava avall, escolta, una rua de gent fins baix de tot. I uns se'n anaven al ball, els altres anaven al cine, a Mataró, allà on tot fos, però a tot arreu anaven. Moltes pilotes es penjaven al cementiri, però moltes, moltes es penjaven al cementiri. Quan havies de tirar una pilota fora perquè ningú... al cementiri. Aquí a Premià hi havia dos clubs de futbol, Santa Maria, que era el del barri Gotet, i el Premià. Jo era president del Premià. I llavors va ser com jo vaig deixar el Premià, i vaig deixar el club, perquè llavors jo era alcalde de tots dos, no era alcalde només d'un. I llavors, bueno, dins d'aquest club Santa Maria, hi ha un noi que segurament haureu sentit parlar, Jaume Pujades, va muntar això. Va venir un dia, escolta, Pinyol, al Santa Maria, que som gent quasi tots d'allà baix i tots aquí, doncs voldríem fer una excursió a Cal Esparra amb tot l'equip i voldríem que tu, com a alcalde de Premià, doncs ens acompanyessis. I va ser una excursió molt positiva perquè nosaltres vam conèixer Cal Esparra que no la coneixíem. El que nosaltres ens havíem fet de Cal Esparra era que era un poble miserable, que era un poble que no... Si la gent havia vingut aquí és perquè no podia viure. I la sorpresa nostra va ser allà quan vam veure unes terres molt ben cultivades, vam veure que hi havia aigua, hi havia uns arrossals estupendos, feien un arròs molt bé, els carrers estaven, per lo que era un poble rural, molt ben arreglats, les cases estaven bé, la gent anava arreglada. I nosaltres vam dir, home, escolta, com és possible que pràcticament mig Cal Esparra vagi a venir a Premià? Perquè a Premià, mig Cal Esparra, només faltava el rector i l'alcalde. Els altres van venir. O sigui, nosaltres que teníem un concepte de Cal Esparra, que era un poble que s'hi vivia malament, no, escolta, ens van obsequiar, a mi em van fer anar a una plaça de braus que mai a la vida hi havia estat. Em van dedicar les dues orelles i ens van fer agafar allò. Em va fer un fàstic allò. El pare venia per allà, venia quan hi havia allò, venia per l'Estelló, pujava per aquí, la primera cadira de la segona fila era la que tenia el meu pare. Els colors que hi ha ara aquí no són exactes. Això és blau, que representen els pantalons, i això és blanc, tal com és el Premià, Des d'aquí us vull felicitar als jugadors que heu fet l'esforç, que heu deixat la pell al camp cada dia, al president, a l'Ortigues, a tota la Junta, que són els que realment han impulsat i han fet que això sigui possible. No es va pujar l'any passat, va ser una desgràcia, però s'ha demostrat que hi havia força per poder pujar i aquest any s'ha posat. Visca el Premià i visca vosaltres, que ho pugueu disfrutar i que l'any que ve podeu continuar. Res més. Moltes gràcies. Una vegada que el Premià estaria on vosaltres vulgueu. I a partir d'aquest moment vosaltres sou els mandataris de Premià. ¡Año que viene a segunda vez! Premià, aquest any sí! Premià en aquella època impulsat també, doncs una mica des de la regidoria d'Esports, va ser com va cobrir aquelles fites que va arribar fins a la segona B. Han jugat tota la temporada amb el desig de tornar a intentar l'ascens i diumenge va arribar el gran moment a Crevillent. El Premià sabia que guanyant es classificava, s'assegurava la festa a l'últim partit i no havia de patir fins al darrer moment de la promoció. A Crevillent, els xicots de Xavier Balades van saber desempallegar-se d'un ambient infernal. El primer gol de Puigbó obria la gran porta de l'esperança i des d'aleshores tot va anar bé. El Premià era l'amo del partit i va consolidar el triomf amb el segon gol. Felipe el va marcar. El públic, desplaçat des de Catalunya, va vibrar amb el seu equip. Demà passat, a Premià faran una gran festa per celebrar el títol. El Crevillent tornarà a ser el rival. La segona B ja és al sac. L'any que ve jugaran contra equips de l'anomenada del Sabadell o el Figueres. La plantilla del Premià ha fet que 78 anys d'història quedin en res. La temporada que ve començarà la història escrita en lletres d'or.